La faula va, la faula ve, i de la Roser Ros i Vilanova avui us en parlaré. Us diré coses com que va néixer a Barcelona, que era noia d'empenta, que va néixer en època de dictadura i era noia de la pela dura, que tenia gràcia, que era valenta, que va estudiar filosofia i lletres i bé, va posar-se a lluitar contra la tirania i el tirà un dia la va agafar, la va prendre i la va empresonar. Diu, s'ha acabat la història? No, no s'ha acabat la història. La Roser estudia, treballa, marxa, fuig, se'n va a França, avui en terres de França i demà més lluny potser no moriré d'enyorança, anys d'enyorança viuré, com va dir el poeta, i ella, allà, en aquella terra que era noble, culta, desviurada i feliç, s'hi està uns anys. Van anar 3, ella, el seu company, la seva filla, van tornar 4, perquè, mira, el temps passa per tothom. Va venir aquí, va començar a treballar amb la Rosa Sensat, va començar a fer empenta, va començar a treballar també com a professora i va començar a treballar amb la Maria de Campmany, una dona gegant, una cosa impressionant. I van fer temes de dones, i van fer temes de contes, i va començar a treballar i a fer un doctorat sobre rondalles. Vet aquí llavors que hi havia el llop i la guilla, i ella començava a estudiar aquests animals, aquests contes d'animals, i la guilla era llesta i espavilada, i el llop era maldestre, furro i animal, i poc assenyat. I la guilla un dia li diu al llop, ei, plantem patates, li diu al llop, sí, plantem-les juntes i plegats. I la guilla li diu, tria tu primer, i el llop diu, jo trio les mates, que són verdes i boniques. La guilla es va quedar les patates. Després la guilla li diu, ei, plantem blat, i el llop li va dir, sí, plantem blat, però no m'enredaràs pas, jo avui vull la part de baix. I el llop es va quedar les arrels i la guilla es va quedar el blat. I finalment van dir, ei, finalment va dir, ja plantem cols, i ella va dir, no m'enredaràs mai més, jo voldré la part de baix també. I llavors la guilla va dir, val, que la dalt cap problema. I a partir d'aquell dia, el llop i la guilla tenen mala relació. Doncs la Rosa Ros va estudiar tot això, i més coses, va ser pedagoga, va fundar ANIN, una associació de narradors, i encara treballa moltíssim. I sabeu què? Va fer molts contes de gegants. Jo penso que en el fons, perquè és geganta, i és una dona sàvia. La faula va, la faula ve, i de la Roser Ros i Vilanova us n'hem parlat. I esperem que us hagi agradat. Llegiu-la i trobeu-la, us agradarà encara més.